Per segon any consecutiu, el món del futbol americà es va reunir un cop finalitzada la temporada al Badalona Centre Internacional de Negocis en la segona edició de la Nit del Futbol Americà, esdeveniment on la Federació Catalana d'aquest esport atorga públic testimoni del reconeixement a la tasca d'esportistes, entitats, organismes i institucions que han contribuït a engrandir i dignificar aquest esport, i també per a reconèixer a tots aquells que hagin destacat en la seva actuació esportiva durant la temporada 2009-2010. Avui fer la segona edició per premiar principalment els jugadors i a totes aquelles persones que han col·laborat d'una manera o d'una altra amb el futbol americà, doncs donar-los aquest reconeixement públic mitjançant aquesta, festa a la qual els primers participants i qui més premis s'emportaran són els jugadors, que al fi i a la postre són qui fan tirar endavant aquest esport. Per arribar fins a aquesta segona edició de la Nit del Futbol Americà, cal remuntar-se 23 anys, quan un pioner, Pere Moliner, va decidir posar en marxa els mecanismes per implantar aquest esport a Catalunya. Va ser un procés una miqueta estrany, perquè un dia ens vam juntar uns amics a la platja i va sortir una pilota i vam decidir de jugar, no? I a partir d'aquí, a l'arribar a casa, després de dinar, se'm va ocórrer de dir anem a fer el primer equip, que llavors pensàvem que era d'Europa, i vam començar a moure fitxa, i després de moltes vicissituds, perquè va ser una història molt llarga, doncs va acabar la cosa en què vam fer un equip, vam jugar un partit contra els Palermo Cardinals, que van vindre expressament aquí a Barcelona, i a partir d'aquí ja va haver un Big Bang del futbol americà, que van sortir amb 2 anys 107 equips a tot Espanya, i aquí estem avui, 23 anys després. Molts van ser els premis que es van entregar enguany, com el que va rebre la Unió de Federacions Esportives de Catalunya, que va obtenir una nova menció per la posada en marxa d'UFEC TV per ajudar a divulgar els esports minoritaris i donar-los a conèixer a través d'un sistema innovador i modern. Entre els premis cal destacar l'internacional atorgat a la Federació Europea de Futbol Americà. El reconeixement a nivell estatal va ser pel Club Valencià Firebats. L'esportivitat se'l va portar al Club Terrassa Blue Sharks. I a títol pòstum, per la seva dedicació, vocació i ajuda a la promoció de l'esport, es va reconèixer a Carlos Caso. A més, aquest any el Premi Especial Pere Moliner va ser per Eduard Berraondo, que des del començament d'aquest esport a Catalunya va contribuir a la seva promoció, aconseguint transmetre la seva passió i afició a tots els espectadors en les transmissions dels partits i reportatges, i també per la seva col·laboració desinteressada amb la Federació Catalana des de la seva fundació. Un dia van venir el Raúl Mantur i el Pere Moliner, recordo que van venir a veure'm a TV3 i em van dir que tant els agradava tot el que era el seguiment del futbol americà que aquí s'havia de fer una federació, s'havien de crear primers clubs. I em van demanar una mica l'ajut, el suport per crear el primer nínxol d'associació de clubs. I recordo que el Pere Moliner amb els seus Badalona Dracs va ser el primer, però de seguida van començar a venir els Pioners, els Búfals i altres clubs, i jo vaig fer una mica d'assessor, fins i tot va ser president d'un club del meu poble de Sant Just Desvern, que eren els Trons, que vam guanyar la segona temporada del campionat. També van rebre el seu merescut reconeixement els jugadors més destacats, així com els tècnics, autèntics protagonistes de la segona nit del futbol americà, on van destacar Xavi Navarro, Willy Grande o Teo Polanco, millor entrenador d'un any en el que la Federació Catalana ha iniciat un ambiciós projecte de base per aconseguir una selecció catalana competitiva de cara al futur. Hemos hablado este año de reformar las selecciones catalanas. La federación ha pensado en empezar con cadetes, con el fútbol base, y cada 2 años subir otras selecciones, junior, y otros 2 años ya volver a tener senior, junior y cadete. Es todo parte de Cataluña por el mundo. Queremos recuperar las selecciones catalanas y competir en competiciones internacionales. En definitiva, la segona nit del futbol americà va ser tota una festa on tothom, nominats i guanyadors, van gaudir per igual.